Continuem ara amb les preguntes del president de la Generalitat. La primera pregunta sobre la situació política i social i la formula en nom del subgrup parlamentari de la candidatura d'Unitat Popular Crida Constituent, el senyor Carles Riera. Gràcies, president. President Torra, el seu govern està reproduint el model d'ordre públic que van fer servir els cossos de seguretat de l'Estat l'1 d'octubre. A la vegada que el seu govern acata la legalitat de l'Estat i no fa ni un sol acte de sobirania, sembla que vulgui demostrar que exerceix encara el poder mitjançant la duresa de la repressió i la sobreactuació dels Mossos, impotència política i prepotència repressiva en matèria d'ordre públic. Un trist paper. D'altra banda, garanteixen la lliure expressió del feixisme i agredeixen les que, com a Girona i Terrassa, el combaten, organitzacions antiracistes, LGTBI, antifeixistes, que van ser atacades amb molta violència per part dels Mossos. President, avala vostè aquest model de seguretat i d'ordre públic? Per respondre, té la paraula el president. Molt bon dia, diputat. Li respondré sobre quatre punts. Primer, els Mossos és la Policia Nacional de Catalunya. Segon, no podem caure en cap mena de provocació, i menys en les provocacions de l'ultradreta. Tercer, com ha dit el conseller Puig i jo mateix, qualsevol actuació incorrecta i mala praxis de qualsevol mosso s'estudiarà. I quart, li plantejaré després les mesures de prevenció i la nova taula que posarem en marxa de diàleg amb les entitats i moviments socials conjuntament amb els Mossos. Per repreguntar, té la paraula el diputat, com vulgui. Gràcies, president. Ens trobem en moments de regressió de drets i llibertats, en un context de vagues i mobilitzacions pels drets polítics i socials, i el seu govern ha de garantir el dret a la protesta i la dissidència política. La lluita pels nostres drets col·lectius requereix un canvi en el model de seguretat que no pot ser el mateix que el de l'Estat de la llei Mordassa. El que hem vist, i ho ha vist tot el país, és una actuació absolutament desproporcionada per part de la Brimo. Cops de porra de la cintura en amunt, ús de pistoles de foam sense respectar els principis d'oportunitat i proporcionalitat, agents sense la identificació reglamentària, persecució, monitorització i seguiment dels moviments socials, identificacions arbitràries en base a fitxers il·legals. I davant d'això, quin és el missatge que vostès volen enviar des del govern? És molt perillós, president, que les unitats antiavalots dels Mossos d'Esquadra, encarregades de l'ordre públic, sentin que les seves actuacions no estan sotmeses a cap tipus de control democràtic. Seguiran apallissant i reprimint les que lluiten, resisteixen i s'organitzen? Se sumaran a l'Estat en reprimir la desobediència i la mobilització? Ens pot confirmar, president, o desmentir que de cara, per exemple, a la jornada del 21 de desembre han estat mobilitzades totes les unitats dels Mossos? President, quines han estat les conseqüències del seu posicionament inicial crític amb les càrregues de Girona i Terrassa i de la seva posterior reunió amb el conseller Buch? Ratifica la valoració globalment positiva que el conseller va fer de les actuacions de la Brimo i la decisió, si més no per ara, de no dur a terme canvis en els comandaments ni en la línia política del Departament d'Interior? Per respondre de nou, té la paraula el president de la Generalitat. Sí. Primer punt, Mossos com a Policia Nacional de Catalunya. A mi això em sembla essencial que ho entenguem. La seguretat de tots, la seguretat de tots aquests països depèn de l'actuació dels Mossos. Ells, gràcies als Mossos d'Esquadra, nosaltres podem fer la nostra feina segurs, tota la ciutadania. Per tant, en el seu dia a dia, en el seu dia a dia dels Mossos, és molt important que això ho tinguem en compte. Mirin, jo arran dels atemptats del 17 d'agost vaig tenir l'oportunitat de visitar unes quantes comissaries, les més directament afectades, i vaig poder agrair-los no només la seva actuació excepcional aquell dia, sinó el dia a dia, que em va semblar important de remarcar, el dia a dia dels Mossos, que ens permet a tots treballar amb seguretat i fer la nostra feina. Per tant, no posem els Mossos en el pim-pam-pum de la política, no la posem cap de nosaltres. Dos, no caiguem en les provocacions. No caiguem en les provocacions de l'ultradreta. No hi caiguem. No es poden atacar els cordons policials com es van atacar. No es poden atacar. No es poden llançar batlles com es van llançar. No es poden llançar. Fem una reflexió tots plegats sobre aquest punt. Fem-la, perquè ens hi juguem molt. I ens hi juguem molt. Això és intolerable. En qualsevol país del món és intolerable. Per tant, fem aquesta reflexió. Tercer, tal i com el mateix conseller i jo mateix hem reiterat, qualsevol actuació al marge dels protocols establerts serà expedientada i serà sancionada. Només faltaria, clar que sí. Hi van haver imatges que creiem que a tots no ens van agradar. Doncs s'estudiaran, s'analitzaran, s'expedientaran.
i es prendran les decisions que calgui prendre. Per tant, és molt important que això tinguem present. Però tercer, què ens està fallant? Les mesures preventives, potser, les mesures de mediació. Per tant, on nosaltres volem posar tot l'accent en aquests propers dies és en reforçar en la unitat de prevenció. I crearem una taula d'interlocució a l'entorn de la mediació. La següent pregunta és també sobre la situació política i la formula la senyora Jéssica Albiach en nom del grup parlamentari de Catalunya en Comú Podem. Sí, gràcies, president. President, es manté vostè en proposar la via eslovena per Catalunya o rectifica? Nosaltres li demanem que, sisplau, rectifique. Respon el president de la Generalitat. Miri, diputada, bon dia. Jo vaig tenir l'oportunitat de fer aquest viatge a Eslovènia. Penso que aquest viatge a Eslovènia va ser un viatge en el que per primera vegada es trenca el mur de silenci sobre els catalans. És la primera vegada que un cap d'estat d'un govern de la Unió Europea em rep. És la primera vegada que un president del Parlament i l'alcalde de Ljubljana doncs, també em rep com a president de Catalunya. Penso que això és un fet importantíssim i penso que sobre aquest fet, justament després, han vingut una sèrie de discursos interessats que han volgut tapar l'èxit de la internacionalització del cas català. Per preguntar de nou, té la paraula la diputada, quan vulgui. President, no n'hi ha manera que vostè conteste una sola de les preguntes que se li fa en la sessió de control, ja ens té habituades. Les comparacions són sempre falses, però és que a més en aquest sentit no tenen trellat. Nosaltres no qüestionem l'èxit o no de la visita seva a Eslovènia. El que estem dient és que la via eslovena en cap cas pot ser la via per Catalunya i no estem parlant ni de morts, ni de ferits, ni de violència, ni d'exèrcit propi, que això n'hi ha gent que ho ha dit. Nosaltres el que diem és que la via eslovena va consistir en una secessió unilateral on més del 90% de la població eslovena estava a favor de la independència i no és el mateix cas del que estem vivint a Catalunya. Fa més d'un any de la declaració unilateral d'independència, sí, molts de vostès han reconegut en públic, molts de vostès en públic, que va ser un error, perquè no comptava amb el suport social necessari, perquè no es van mesurar bé els costos i perquè tampoc hi havia reconeixement internacional. Per tant, no ens estem inventant la via eslovena per Catalunya. Ho ha dit vostè i ho ha recollit un tuit del govern de la Generalitat. Per tant, no és que vulguem tapar l'èxit de res. President, Catalunya és un país extraordinàriament plural, on hi ha una majoria social que té sentiments nacionals complexos i que té importants vincles amb la resta de l'Estat i no poden tirar pel dret deixant-los i deixant-nos enrere. Així que miri menys a Eslovènia i miri més a Catalunya, perquè potser si ho fa no se quedarà tan sorprès de la tardor calenta de mobilitzacions de la gent als carrers demanant una vida digna. I vaig acabant, senyors i senyores d'Esquerra Republicana, no hi ha suficient en dir que vostès aposten per la via escocesa, formen part del govern i per tant han d'assumir també responsabilitats. Així que facin el favor de sumar-se a la nostra petició i exigència al president de la Generalitat de rectificació. Catalunya és un país mestís que necessita una via pròpia catalana, basada en la veritat i en el diàleg, que defensa l'autogovern i el dret a decidir, una via on no caben les ocurrències i que planta cara amb estratègia i amb intel·ligència política davant d'aquells que volen segrestar el nostre autogovern i que ens volen implantar un 155. Per tant, nosaltres li demanem, president, que rectifique i també li demanem a Esquerra Republicana que siga valenta i que tinga coratge. Gràcies. Per respondre de nou té la paraula el president de la Generalitat. Sí, concretant una mica més. La via eslovena en què va consistir? Va consistir en unes eleccions democràtiques del Parlament que guanya una coalició de partits, Demos, per majoria absoluta, i va consistir en una elecció a la presidència que guanya el president Milon Kučan, que va, precisament vaig tenir ocasió de parlar amb ell durant tot aquest viatge. I aquesta aliança de legislatiu i de presidencial és el que dona la força per fer un referèndum d'autodeterminació que es guanya per unes majories aclaparadores i per declarar la independència. Aquí acaba la via eslovena. Aquí acaba la via eslovena. Comença una altra via. Comença una altra via. Però aquí acaba la via eslovena. Miri, jo no sé, però potser ho hem repetit centenars de vegades, però hi tornaré, perquè val la pena recordar-ho, que el camí cap a la llibertat de Catalunya és, ha estat i serà sempre cívic, pacífic i democràtic. Sempre. És, ha estat i serà
sempre. És que, entre altres coses, li diré que cap dels diputats independentistes que hi ha en aquesta sala, cap ni un, no sabria fer-ho d'una altra manera. Cap ni un de nosaltres sabríem fer-ho violentament. Perquè sabem el que és justament la repressió. Perquè l'hem viscuda, perquè els nostres companys estan visquent aquesta repressió. Per tant, no es preocupi, nosaltres seguiríem insistint, no sortirem mai del carril de la democràcia i de la justícia. No sortirem mai d'aquest carril. I el que li demanem a vostès, al seu grup, és que s'assumin aquest carril de la democràcia i de la justícia. Sumeu-vos a aquest, perquè és l'únic carril i aquí podem anar junts. Aquest és el carril que necessitem. Moltes gràcies. La següent pregunta sobre la situació política i la formula en nom del grup parlamentari Socialistes i Units per Avançar, el senyor Miquel Iceta. Gràcies, senyor president. Molt honorable president de la Generalitat, en primer lloc volia dir-li que ens felicitem i els felicitem com a govern per l'acord al que han arribat amb els sindicats pel retorn de les pagues. Era possible fer-ho i probablement les mobilitzacions són les que ho han fet possible. I ara vaig a la pregunta. Molt honorable president, se sent vostè en condicions d'exercir les seves funcions com a president de la Generalitat respectant la Constitució i l'Estatut mentre no siguin reformats amb les majories i a través dels procediments legalment establerts? Per respondre, té la paraula el president de la Generalitat. Gràcies, diputat. Gràcies també per aquesta menció. Ha estat obra de molts companys del govern. Aprofito per felicitar el Consell de Polítiques Digitals. Aprofito també per felicitar el vicepresident. Ha sigut un acord difícil, ha sigut un acord que venia d'un enquistament històric, el coneixem molt bé, millor vostès que no pas nosaltres, per tant li agraeixo molt a les seves paraules. Ho vaig dir el dia en què jo vaig presentar-me per ser avalat per tots vostès com a president de Catalunya. Jo em dec només a la lleialtat del Parlament de Catalunya, que és on rau la sobirania dels catalans. Per tant, sempre em mantindré fidel i estrictament fidel al que decideixi el Parlament de Catalunya. Per repreguntar, té la paraula el diputat, com vulgui. Gràcies, senyor president. Miri, amb la seva resposta ha demostrat que vostè difícilment pot ser el president de tots els catalans. La legitimitat de la presidència de la Generalitat rau en uns processos electorals emparats per la Constitució, l'Estatut i la Loreg. Fora d'aquí no hi ha legitimitat possible. Però miri, la pregunta tenia també el sentit d'intentar aplegar aquelles qüestions sobre les que ens ha preocupat les seves actuacions o declaracions recents. Una primera, vostè va posar en dubte l'actuació dels Mossos d'Esquadra sense cap prova i sense haver reclamat primer cap investigació al respecte. Vostè es dedica a dir-los als CDRs que apretin i després els envia els Mossos per criticar els Mossos quan actuen o bé demana als Mossos que s'inhibeixin. Creiem que no és la manera d'exercir la presidència. També estem alarmats perquè ens hagi ofert com a sortida, com a via, la via eslovena. Però li diré, jo estic disposat a acceptar l'explicació que abans donava a la companya Jèssica Albiach, però li demano un favor. En els Balcans, Catalunya no hi troba cap exemple per avançar. Després, president, i en aquest sentit també, per nosaltres només hi haurà una via, que és una via catalana basada en el diàleg, la negociació i el pacte. Diàleg, negociació i pacte, Catalunya endins. I també diàleg, negociació i pacte, Catalunya enfora. Vostè ha donat credibilitat, versemblança institucional a entitats independentistes com el Consell per la República i aquesta república virtual a la que virtualment ens conviden. President, li torno a reclamar. O vostè cenyeix la seva actuació al marc legal vigent o no podrà comptar amb nosaltres per cap mena de diàleg, de negociació i de pacte. Per respondre de nou, té la paraula el president de la Generalitat. Sí, senyor Iceta, però a mi resulta que quan nosaltres esperàvem que vingués la política a Catalunya, resulta que el millor que ens ve és més policies a Catalunya. Perquè el que acabem de sentir per part del president Sánchez és que està disposat a enviar més policies a Catalunya. Tornem a la política, tornem al diàleg. Què se n'ha fet d'aquell interès
del president Sánchez. Quant temps fa que no parla el president Sánchez de diàleg? Què s'ha mogut? Què ha mogut el president Sánchez cap endavant per fer efectiu aquest diàleg? Estem allà on érem. Estem exactament al mateix punt on érem, senyor Iceta, quan el president Sánchez és escollit president del govern amb els nostres vots, perquè és clar que sí, perquè hi havia una oportunitat, perquè aquest país es mereixia l'oportunitat de votar el president Sánchez per veure si efectivament érem capaços, catalans i espanyols, érem capaços de posar-nos d'acord en trobar una sortida dialogada, una sortida política al que és un conflicte polític. Perquè estem parlant d'això, perquè és un conflicte polític. A Catalunya no hi ha un problema de convivència, hi ha un conflicte polític, hi ha un problema de democràcia i de justícia. Aquest és el problema que hi ha a Catalunya. I això és el que hem de debatre, i hem de ser-ho capaços, perquè ens mereixem una oportunitat per construir una sortida en pau, en pau. Hem de ser valents, hem de tenir coratge, hem de tenir coratge. I ara veiem, i ens alarma, com el president Sánchez està agafant les mateixes tesis de la dreta. President, està agafant les mateixes tesis de la dreta. La següent pregunta és sobre els darrers esdeveniments polítics i la formula en nom del grup parlamentari republicà, el senyor Sergi Sabrià. Gràcies, president. President Torra, avui li hem de preguntar sobre els darrers moviments que està fent el govern espanyol i les estructures d'estat per crear un nou relat de falsa violència a casa nostra. La cançó ens la coneixem perfectament. Han canviat les cares, però els fets i els passos que anem veient són els mateixos que ja hem viscut i això ens preocupa. Ho dic, òbviament, per les cartes que s'han enviat als membres del govern català i per la investigació iniciada per la Fiscalia contra els Mossos d'Esquadra, però també pel to i per les maneres d'aquest matí al Congrés. No entenem aquest moviment del govern espanyol com un moviment, només entenem aquest moviment del govern espanyol com un moviment covard i electoralista, davant la pressió ultra de Vox i Ciutadans i especialment després dels resultats de les eleccions a Andalusia. Si els resultats no els van bé, no és culpa ni del govern de la Generalitat, ni dels Mossos d'Esquadra, ni dels ciutadans catalans. S'espera més responsabilitat d'un govern d'un estat que no pas la simple tàctica electoralista. Ni el PP va fer aquest gest d'aquestes característiques quan la Setmana Santa passada es va tallar l'AP7 i recordo que Interior estava controlat pel seu estimat 155. Ja n'hi ha prou de criminalitzar un moviment que és democràtic i que és pacífic. Al senyor Sánchez li fem una pregunta molt clara. Volen fer política o volen només titulars? I li exigim que no vinguin a fer un Consell de Ministres a Catalunya si no tenen cap proposta que vagi més enllà de la repressió i l'electoralisme fàcil. Si volen que parlem dels presos i les preses, dels exiliats, si volen que parlem d'autodeterminació, seiem en una taula, els esperem. Si no ho volen, no cal que vinguin qual virrei de visita a casa nostra. Una mica de responsabilitat, si us plau. El que és una evidència és que al govern espanyol li manca valentia. Fan veure que són diferents, però acaben fent exactament el mateix que ja feia el govern de Rajoy. Les cartes d'aquests darrers dies són d'una manca de respecte institucional flagrant. El govern espanyol ha de replantejar-se què vol fer. Si enfrontament amb el moviment independentista i persecució, com ja va fer Rajoy, o vol apostar pel diàleg i buscar propostes polítiques. Nosaltres hi posem paciència, però no infinita, i se'ns està acabant. I dit això, president, el que voldríem saber és quina serà la resposta del govern català. Per respondre, té la paraula el president de la Generalitat. Gràcies, senyor diputat, perquè comparteixo fil per randa tot el que heu expressat. No puc estar-hi més d'acord amb el plantejament, amb les peticions que heu fet de diàleg al govern espanyol i amb la mateixa sorpresa, i si em permeteu també, que és un adjectiu que utilitzem tots plegats aquí potser massa sovint, amb la mateixa estupefacció de rebre unes cartes que no ens esperàvem de cap de les maneres. De cap de les maneres. De cap de les maneres, perquè forma part d'un relat inventat. Del relat inventat de tornar a construir el relat de la violència i del descontrol a Catalunya
cares a una possible aplicació del que sigui, d'un 155 pels Mossos, d'un 155 més general, etc, etc. I això ja ho hem viscut. Això ho hem viscut, o no us recorda a tots el dia de la Conselleria d'Economia, aquella concentració amb els Jordis cridant consignes de pau i de democràcia i de tranquil·litat i de que aneu-vos-en a casa, i de que després aquella conselleria, aquells fets van ser d'alguna manera adjectivats com a violents i com a rebel·lió. I el Jordi Sánchez i el Jordi Cuixart porten més d'un any a la presó per aquell relat inventat. Home, és que tornem a caure, volem tornar a caure en el mateix? Volem tornar a crear el mateix relat insensat i irresponsable? Per tant, jo demano a tots els que estan creant una altra vegada aquest focus per tornar a generar aquest relat inventat d'una suposada violència a Catalunya amb les conseqüències que això va arribar a tenir pel país. Però per favor, però quina irresponsabilitat, quina gravíssima irresponsabilitat tornar a construir el mateix relat. I per tant els demano a tots la màxima responsabilitat en aquests moments. Això és el que demana el govern de Catalunya, responsabilitat a tots. Nosaltres mantenim l'oferta de reunir-se de govern a govern. Què és el que ha de fer el govern del president Sánchez si ve a Catalunya? Reunir-se amb el govern de la Generalitat i plantejar els temes que s'han de plantejar. El tema del dret de l'autodeterminació, clar que sí. El tema dels presos i exiliats, clar que sí. Que tenim presos que porten 13 dies en vaga de fam. Per favor, això és del que hem de parlar i espero que el govern Sánchez rectifiqui. La següent pregunta és també sobre els esdeveniments de l'actualitat política. La formula el diputat senyor Albert Batet en nom del grup parlamentari de Junts per Catalunya. Moltes gràcies, senyor president Torrent, honorable president Torra. En primer lloc, permeti'm donar ple suport com a grup parlamentari de Junts per Catalunya en nom de tots els diputats i diputades a les persones que estan a la presó, a les persones que estan a l'exili, els presos polítics, els exiliats polítics, i d'una forma especial al president del nostre grup parlamentari, els consellers Turull, el conseller Rull, el conseller Forn, que estan en vaga de fam des de fa 12 dies, una vaga de fam que vol denunciar les ingerències del Tribunal Constitucional, que vol denunciar la manca de justícia a l'Estat espanyol, amb igualtat, una defensa, una vaga de fam que és per tots i per totes. Per tant, tot el suport als nostres quatre companys que estan en aquests moments en vaga de fam. Un fet sense precedents en la història de la democràcia a Catalunya. Vaga de fam de presos polítics. Però tanmateix, president, avui ens hem de congratular de també manifestar un acord que hi va haver ahir entre el govern de la Generalitat de Catalunya, entre els sindicats, entre el Departament de Polítiques Digitals i Administració Pública, en nom de tot el govern, amb comissions obreres, amb UGT, amb USOC, per fer front a un acord per desencallar un pacte amb tota la funció pública, que es puguin retornar les pagues, un acord que és en 4 anys, de retornar les pagues extres de l'any 2013 i de l'any 2014 i també retornar el 100% de la productivitat. Un acord que és just d'una reclamació legítima de les funcionaris de la funció pública, com hem vist que també hi ha en altres sectors, com el sector de la salut, com el sector de l'ensenyament. Unes manifestacions i unes demandes legítimes dels treballadors públiques davant d'un context de l'aplicació del 155, però també d'unes retallades fruit d'un infrafinançament de la Generalitat de Catalunya, d'un encotillament premeditat de l'Estat espanyol. És el nostre entendre que aquest acord, aquest agrair a totes les parts que hagin pogut fer possible aquest acord, agrair també a l'esforç durant tots aquests anys de totes les persones de l'administració pública per mantenir-se, malgrat aquestes condicions, mantenir-se amb el seu compromís de servei públic, de servei al govern de la Generalitat de Catalunya, que vol dir també el de totes les catalans i de les catalanes, i és aquesta la pregunta que li volem fer, que tenim al voltant d'aquest acord assolit ahir, que demostra que hi ha un govern que governa per tots els catalans i de les catalanes. Per respondre, té la paraula el president de la Generalitat.
Gràcies, diputat. I és així, i no pot ser d'una altra manera. Des del primer moment vam dir que aquest govern posava les persones al centre de la seva actuació política, i això és el que m'estan fent tots aquests mesos. I per tant, negociant amb tothom, negociant amb els sindicats, i jo ja ho he dit abans, el meu agraïment a tots els que ho han pogut fer, també als sindicats, perquè eren unes reclamacions justes i legítimes dels funcionaris de Catalunya. I per tant, un tema històricament enquistat l'hem resolt, com vam ser capaços de resoldre també el tema de la vaga dels metges, parlant, si voleu, de manera discreta, perquè és com s'arriben als acords, però vam aconseguir-ho i vam tancar també un acord que suposa també pels metges i per l'atenció primària 100 milions d'euros per resoldre. I si Déu vol, aquest divendres també desencallarem un altre tema que porta més d'un any encallat, com és el de la Fira de Barcelona. Perquè la Fira és un projecte importantíssim pel país, i ens interessa resoldre'l. I escolteu, hi ha altres dades. Portem 65 mesos de reducció interanual de l'atur. En quin punt estem ara mateix de l'atur a Catalunya? Ens hem situat al 10,16%. I quina és la situació a Espanya? El 14,5%. Gairebé 4 punts més que el nostre. I és insuficient, i hem de seguir-hi treballant. Però som aquí, 65 mesos seguits, continuats, de reducció interanual de l'atur. I quants mesos portem creixent en aquest país? Doncs 20 trimestres consecutius, durant tot el procés independentista. Aquest país, la seva economia, li ha anat millor que mai durant tot el procés d'independència. I d'aquests 20 trimestres consecutius creixent el PIB de Catalunya, 14 per sobre del 3%. 14 per sobre del 3%. Aquest octubre, com l'hem tancat? Amb la creació d'empreses augmentant un 10%. Un 10%. Catalunya lidera les exportacions de l'Estat amb un 25%. I el comerç està fent les estimacions de que l'octubre ha incrementat un 5,8%. Aleshores, amb totes aquestes xifres i amb tota aquesta voluntat de negociadora, no podem arribar a la conclusió de que el país té un teixit social i econòmic potentíssim? Aleshores, quin és el problema? El problema és polític, el problema és de llibertat, el problema és de votar, el problema és de justícia. Aquest és el problema que té Catalunya. No el té l'economia, no el té la convivència, no el té els índexs socials. És aquí on tenim el problema, és aquí on tenim el problema. És un problema de llibertat. La darrera pregunta la formula la senyora Inés Arrimadas en nom del grup parlamentari de Ciutadans. Gracias, señor presidente. Señor Torra, los CDR han anunciado pública y reiteradamente que el próximo 21 de diciembre van a organizar cortes de carreteras, cortes en vías de tren, boicots a otros transportes públicos, cortes en peajes y asaltos a edificios públicos. ¿Qué le parece a usted como presidente de la Generalitat estos anuncios? Per respondre, té la paraula el president de la Generalitat. Nosaltres com a govern garantirem sempre la seguretat de tothom, sempre. I garantirem sempre la llibertat d'expressió i de concentració de tothom, sempre. Per repreguntar, té la paraula la diputada. ¿Esto es libertad de concentración? ¿Este caos que quieren hacer sus amigos de los CDRs, esto lo ampara usted en la libertad de concentración? ¿No sabe usted distinguir el derecho de manifestación o el derecho de huelga legalmente convocados con este caos que quieren provocar en Cataluña? ¿Eso es todo lo que usted tiene que decir? ¿Usted el que anima a apretar a los CDR? Me parece increíble que el presidente de la Generalitat sea incapaz de hacer un llamamiento público para que no se convierta Cataluña en un caos. Se va a afectar otra vez a miles de catalanes. ¿Ustedes se dan cuenta de lo que va a pasar el 21? El día de antes, un viernes de vacaciones, miles de familias meses esperando para irse con sus familias. Se va a poner en peligro la seguridad de los ciudadanos. Y usted lo que tiene que decir es que lo defiende como el derecho de manifestación. Se ven amparados los violentos en sus palabras. Se ven animados los violentos en sus palabras. Y usted está generando muchísima preocupación en los catalanes. Señor Torra, hoy se ha reafirmado en la vía eslovena. Y decía el otro día, los catalanes no tenemos miedo y estamos dispuestos a todo por la independencia apelando a la vía de Eslovenia. ¿Sabe a quién está usted generando mucho miedo? A millones de catalanes. Usted le genera muchísimo miedo y preocupación, anunciando purgas en los Mossos después de haberse enfrentado a los violentos. Usted no gobierna, usted desgobierna. ¿Y qué quiere hacer de Cataluña? Un territorio sin ley en manos de los CDR, siguiendo el ejemplo de los Balcanes, de la guerra de los Balcanes. Usted protege a los violentos, les anima
les da cobertura, incluso ahora mismo, si lo acaba de hacer, pero criminaliza a los demócratas, cuestiona a la policía. Usted es el mayor ataque que ha sufrido Cataluña a las instituciones catalanas, a la presidencia de la Generalitat y al govern de Cataluña. Usted está dispuesto a todo, pero usted es un peligro público para la convivencia y para la seguridad. Y cuando millones de catalanes estamos en manos de un peligro público, lo que tiene que hacer el gobierno de España es protegernos ante ustedes. Porque todo lo que pase en Cataluña va a ser responsabilidad de usted y del gobierno de España que nos está dejando abandonados. Diputada, a sus manos. Se le ha acabat el temps. Per respondre, té la paraula de nou el president de la Generalitat. Sí, senyora Arrimadas. És una amenaça? És una amenaça. Està amenaçant-nos? No, està amenaçant-nos? Perquè això sona amenaça, silenci. Les seves paraules. Sí, sona una amenaça. No sona una amenaça. I jo li agrairia a vostès, a tothom, la coalició de l'article 155 que deixi d'amenaçar-nos. No, deixeu-nos d'amenaçar. Deixeu-nos d'amenaçar. Silenci. Si puc continuar. Continuï, president. Silenci. Deixeu-nos d'amenaçar perquè sabeu què? Que hem perdut la por. Aquest país ha perdut la por. Ha perdut la por per què? Ha perdut la por per tot el que ha passat aquests anys. Perquè aquest país s'ha fet fort allà on s'havia de fer fort. S'ha fet fort en la democràcia, s'ha fet fort en la justícia, s'ha fet fort en els drets civils i en els drets humans. Estem més forts que mai, ens entenen més que mai. Llegeixis les dades de l'Institut Elcano, llegeixis les dades de l'Institut Elcano. Estem aconseguint que Europa, per primera vegada, la ciutadania europea entengui la causa dels catalans com una causa justa. Això és el que està passant. I per què? Aquest país es mereix una oportunitat, la volem construir sempre des del carril de la democràcia i de la justícia, en majúscules, de la democràcia i de la justícia en majúscules, que és el que li falla, és el que no tenim ara mateix en aquest país, és el que no tenim. I jo per això vaig allà on hi ha sobirania de Catalunya, i jo per això vaig a les presons, i jo per això vaig a l'exili, perquè allà hi ha sobirania dels catalans, allà hi ha diputats escollits pels catalans, i per això hi vaig. I més que mai, silenci. Amb presos polítics en vaga de fam, amb companys seus en vaga de fam, que han arribat a fer una vaga de fam per demanar justícia. Però què més ha de passar? Demanin justícia al Tribunal Constitucional, vostès que tenen poder, vostès que tenen interrelació amb els seus partits de Madrid, si us plau, parlin amb ells, demanin-los que actuïn. Que actuïn, que facin alguna cosa. I actuar és el 155. Actuar és el 155. Vostès ho permetran. Apel·lo al Partit Socialista. Apel·lo al Partit Socialista. President, 13 dies en vaga de fam. No ho permetin. Gràcies.